Imagina un món sense estigmes. Un món plural i just on càpiga tothom. On puguem ser tal com som. Avui, però, només és un somni. L'estigma social és una situació greu a la qual s'enfronten cada dia les persones amb problemes de salut mental. L'estigma s'alimenta d'estereotips, falses idees, desinformació i prejudicis. Aconsegueix que la societat les etiqueti per ser diferents i provoca que s'aïllin, que siguin més vulnerables i que refugin en la solitud, sovint pensant que ser diferent no està bé i que estan soles. Està a les nostres mans, a les de tots i totes, despertar. Parlant, informant-nos, escoltant, empatitzant, descobrirem que tenim el poder d'ajudar la societat a fer un canvi de mentalitat sobre la salut mental. T'imagines un món sense estigmes? I tu, estimes o estigmes?